Hola, què tal? Molt bona nit. El Ministeri de Foment ha anunciat la represa immediata de les obres del quart cinturó o Ronda Vallès en el tram de 6,5 km, comprès entre Olesa de Montserrat i Viladecavalls. Us ampliem en uns moments aquesta informació, però abans altres titulars d'esports. Alba Pérez ja mana a la secció de patinatge del Club Natació Terrassa. L'expatinadora de l'entitat ha estat presentada aquest dimarts com a relleu de Clemente Cerezo, màxim responsable de la secció durant 16 anys, un període on el club ha aconseguit més de 100 títols. El fins ara entrenador de l'equip s'ha emocionat en el seu comiat. L'Atlètic es volca en l'organització de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. Concerts de jazz, tornejos d'històrics o clínics són algunes de les activitats paral·leles durant la celebració d'aquesta competició del 13 al 15 de març. Les obres del quart cinturó comprès entre Olesa de Montserrat i Viladecavalls es tornarà a reprendre de forma immediata. Així ho ha dit el govern central. Des de l'Ajuntament es valora positivament aquest anunci, però consideren que és una obra insuficient i que porta molts anys de retard. El Ministeri de Foment ha anunciat la represa immediata de les obres del quart cinturó a Ronda Vallès en el tram de 6,5 km, comprès entre Olesa de Montserrat i Viladecavalls. Es tracta d'una previsió del Ministeri de Foment de 76 milions d'euros que es repartiran fins al 2018. Aquest any s'invertiran 12 milions d'euros que serviran per a les connexions a Viladecavalls entre l'autovia de la Bauma i la Ronda del Vallès. Des de l'Ajuntament, si bé es valora positivament, es considera la represa d'una obra insuficient que porta 14 anys des de la seva aprovació i 9 des de que es van començar els treballs. Ens permet fer les connexions entre el que és la C-58 i el que és aquest quart cinturó i el que és l'autovia de la Bauma en la zona aquella de Can Trias, Viladecavalls, i per tant generarà molta més seguretat i facilitarà aquestes connexions en aquest cinturó que funciona ara com a cinturó de la ciutat. Per tant, en aquest sentit, bé, però ben és cert que realment tot el que és el tram per donar-li una primera sortida cap a Olesa, doncs aquesta previsió va pràcticament fins al 2019. En l'actualitat, dels 47 quilòmetres previstos, només n'hi ha 6 en funcionament, un tram al Baix Llobregat entre Olesa de Montserrat i Abrera i l'altre al Vallès Occidental entre Viladecavalls i Terrassa. La B40, o Ronda Vallès, és una obra llargament reivindicada tant per la Generalitat com des de la comarca, pel seu potencial en el desenvolupament econòmic dels dos Vallès. Incendi en una nau abandonada aquest dimecres a la tarda al número 53 del carrer Gasòmetre de Terrassa. Fins a 7 dotacions dels bombers s'han desplaçat fins a l'edifici, tot i que només 3 hi han hagut d'intervenir. El fum que sortia d'una teulada de la nau ha alertat els veïns cap a 6:45 de la tarda. El foc ha cremat part d'un fals sostre de la nau que antigament acollia una empresa del sector metal·lúrgic. Una hora després, els bombers han donat per controlat el focus principal de l'incendi, tot i que hi ha han seguit treballant fins a donar-lo per extingit. Canviem de tema. El complex lúdic i d'oci Parc Vallès es compromet amb la sostenibilitat i ho fa a través de 3 eixos. Incidència en la millora de la recollida selectiva de residus, seguida de la mobilitat per accedir al complex i l'estalvi energètic. Els seus responsables han presentat avui aquest nou pla de sostenibilitat. I tu, promets o et compromets? És el títol de la primera acció d'un nou pla de sostenibilitat que Parc Vallès acaba de presentar. Aquest dissabte a la tarda, totes les persones que s'hagin inscrit prèviament podran gravar un missatge sobre la importància de separar correctament els residus que generem. La millor idea o el millor eslògan tindrà premi. Un viatge a Copenhagen, capital verda europea. Engeguem amb aquest esdeveniment, que és i tu promets o et compromets, llançant una crida a la població de Terrassa, als clients i als usuaris del parc, i els demanem que ens facin una proposta de com inclús ells pensen que nosaltres podríem millorar. El pla de sostenibilitat té 3 eixos fonamentals. La primera fase vol fer incidència en la millora de la recollida selectiva de residus, seguida de la mobilitat per accedir al complex i l'estalvi energètic. S'ha dut a terme millorant les infraestructures i instal·lacions que ja existeixen sense una gran inversió i compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. El seu objectiu és comú amb l'objectiu de l'Ajuntament, fer una ciutat més sostenible i fer una
ciutat més sostenible no es fa només des de l'Ajuntament, sinó que fonamentalment es fa des de la ciutadania i des de tots els agents que hi ha a la ciutat, no? Siguin econòmics o siguin socials. A banda de noves papereres distribuïdes per totes les zones comuns del parc i els mateixos locals, el complex compta amb contenidors de les 5 fraccions de residus i 2 compactadores de resta. A partir del mes de maig, el centre comercial disposarà d'una compactadora de paper. El complex vol publicitar encara més el ventall d'opcions de transport per arribar-hi sense necessitat de fer servir el vehicle privat i també ha posat en marxa una sèrie d'accions per reduir el consum de llum, aigua i telefonia. Ja és en marxa una nova edició de l'Activa al Més 60, amb activitats per a la gent gran. Amb aquest programa es pretén propiciar la implicació de les persones grans a la vida de la ciutat, promovent la convivència, les relacions i el coneixement. L'Ajuntament de Terrassa organitza una nova edició del programa Activa al Més 60, amb la qual cada any es posa a disposició de les persones grans de la ciutat tot un seguit d'activitats culturals, relacionals i saludables. Per difondre aquesta nova edició, ja s'ha començat a distribuir pels equipaments municipals un fulletó amb la programació que també s'ha publicat a internet. La proposta d'enguany aplega totes aquelles iniciatives amb el denominador comú de voler donar resposta a les inquietuds de les persones que arriben als 60 anys amb salut i qualitat de vida i amb ganes d'adquirir nous coneixements. Amb aquest programa es pretén també propiciar l'associacionisme i la implicació de les persones grans a la vida de la ciutat, promovent la convivència, les relacions i el coneixement. El programa inclou 3 propostes que ja s'han dut a terme en anys anteriors. Es tracta de les visites al patrimoni cultural de la ciutat, els monogràfics i les converses amb grups del territori. En el cas del cicle de visites al patrimoni cultural de la ciutat, és una proposta iniciada l'any 2013. En aquesta tercera edició es centrarà en les ermites i capelles del terme municipal, amb visites al claustre del convent de les Germanes Josefines, l'ermita del Sagrat Cor de Jesús o la capella de Sant Jaume, entre d'altres. L'any passat el cicle es va dedicar a les masies de Terrassa i va aplegar 134 participants. Des de la setmana passada, Ramon Clariana és el nou president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. El relleu en la presidència de la FAP es produeix un any després de ser triada la nova Junta per un període de 2 anys, amb un pla de treball aprovat per l'Assemblea General. Conseqüentment, la línia de treball serà continuista. 26 anys dedicats al moviment veïnal de la ciutat des de diferents àmbits de responsabilitat avalen l'experiència del nou president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, Ramon Clariana. Satisfet de la feina feta fins ara, assumeix el nou càrrec amb prudència. I aquest és un fet evidentment positiu, l'agafo amb il·lusió, l'agafo una empenta i amb sentit de responsabilitat, perquè realment assumir la representació de tot el moviment veïnal de la ciutat és una feina important. El relleu a la presidència de la FAP es produeix un any després de ser triada la nova Junta per un període de 2 anys, amb un pla de treball aprovat per l'Assemblea General. Per tant, la línia de treball serà continuista, transversalitat i màxima col·laboració amb totes les associacions de veïns per garantir els drets dels ciutadans, participant també en diverses plataformes socials. Nosaltres tenim que potenciar aquesta feina, ajudar-los així com bé, procurar a dintre d'aquesta col·laboració, procurar pel bé dels ciutadans, essencialment per tot el que són serveis bàsics i serveis públics, doncs estiguin garantits. Clariana manifesta la seva sorpresa pel gir que ha fet la situació social, havent de lluitar per uns drets que l'estat del benestar ja havia garantit i que ara estan en perill. Home, les persones realment són conscients en general del que està passant, però una cosa és ser conscient, parlar-ne, i l'altra cosa, mobilitzar-se de la manera que semblaria que es tindria que fer. Sí que hi ha mobilitzacions, sí que hi ha persones que efectivament són actives, hi ha grups també molt actius, però dada, jo diria, la gravetat de la situació, les mobilitzacions són encara escasses. Les principals preocupacions del moviment veïnal són ara el problema de l'habitatge, la pobresa energètica, la taula de l'aigua i la defensa de la sanitat pública. Entre els reptes, donar a conèixer més la seva feina, incrementant la presència a les xarxes socials i aconseguir més implicació ciutadana, sobretot entre els més joves. L'Escola Mare de Déu del Carme ha posat en marxa un intercanvi d'alumnes amb un altre centre escolar, en aquest cas dels Estats Units,
com és la Detroit Country Day School. Per oficialitzar el programa, aquest migdia s'ha fet la presentació d'aquest intercanvi en un acte que s'ha fet al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. El regidor d'Educació, Manel Pérez, ha presidit l'acte, el qual ha comptat amb la participació de 13 alumnes dels carmelitans de primer curs de batxillerat i 13 alumnes de la Detroit Country Day School. Yo creo que habría de decir una cosa y hablar de la escuela de... Moment ara per repassar tota la informació relacionada amb el món de l'esport, com cada dia ens parla de l'esport Joan Gutiérrez, i avui comença parlant de patinatge artístic. Bona nit. Va ser un comiat emotiu, però també un relleu que es preveu ambiciós per mantenir la competitivitat de la secció de patinatge del Club Natació Terrassa. Ahir es va oficialitzar el canvi al front de la coordinació amb Alba Pérez agafant el testimoni de Clemente Cerezo, amb qui el Natació ha aconseguit més de 100 títols. Relleu al capdavant de la secció de patinatge del Club Natació Terrassa. El sabadellenc Clemente Cerezo deixa el club després de 16 anys entrenant la secció i passa el testimoni a Alba Pérez, recentment retirada del patinatge de competició. Nascuda fa 27 anys a Cerdanyola, Pérez forma part de la família del natació des dels 14. En tots aquests anys ha obtingut una trentena de títols en competicions europees i mundials de diverses modalitats del patinatge. El relleu s'ha oficialitzat aquest dimarts a la seu de l'entitat. De fet, però, Alba Pérez ja s'ha fet càrrec de la secció aquest cap de setmana durant la celebració del tercer trofeu de patinatge artístic al pavelló de la Maurina. Clemente Cerezo ha llegit un text de comiat que ha hagut d'interrompre emocionat quan feia referència a la seva successora. Ja em faltaven forces per seguir entrenant, demanava als patinadors un 100% i jo no el podia donar. Per tant, vaig pensar que l'Alba sí que podria tenir la joventut i la força i, com a no, els coneixements de sobres. I bueno, va ser quan vaig acabar de prendre la decisió de deixar el club per dedicar-me una mica més a la meva professió i poder anar millorant una miqueta amb allò que tenia aparcat degut a les hores que m'implicava el patinatge. Ho afronto bé, ell va començar igual que jo, quan va començar el club just acabava la seva carrera esportiva i bueno, realment està en les mateixes condicions que estic jo ara i ha anat aprenent al llarg de la seva carrera professional com a entrenador. I espero jo seguir el seu camí i anar-me impregnant de tots els coneixements, de cursos que fan tècnics italians que venen aquí, que van als nostres patinadors, i créixer professionalment com a entrenadora i seguir els seus passos. En els seus 16 anys com a entrenador de la secció de patinatge del natació, Clemente Cerezo ha obtingut 104 títols, entre els quals 4 campionats del món, 8 d'Europa i 32 d'Espanya. També 32 segones posicions i 28 terceres. Aquest dijous serà un dia important per l'esport català. La Unió de Federacions Esportives de Catalunya, l'UFEC, ha citat totes les federacions per decidir quin és el full de ruta en relació a la nova fiscalitat que el govern espanyol vol imposar a l'esport amateur. Seguir les passes del futbol i convocar una vaga conjunta i massiva és una de les opcions que hi ha sobre la taula, però sembla que ara mateix no és la més ben posicionada. En parlen els responsables de les federacions de voleibol, patinatge i natació. Particularment és una de les opcions que contemplaria. El que també contemplaria com es fa aquesta aturada i quan es fa aquesta aturada, perquè al final una aturada en un moment de competició normal, o sigui, rutinària, al final a qui estem castigant és els propis jugadors, que són els que es queden sense jugar i després no és tan fàcil encaixar. Nosaltres contemplem la possibilitat de l'aturada aquesta sempre i quan els clubs hi estiguin implicats en aquesta aturada també. O sigui, no només haurà de ser una decisió pròpia de les federacions, que ja és important que sigui, perquè són els que hem d'organitzar aquesta aturada, però sí que hem de fer partíceps als clubs, perquè no només es quedi amb l'aturada, sinó que es quedi amb una lectura de manifests, de queixes i de greuges que comporta tota aquesta situació. Jo crec que el que hem de ser capaços és no tant de fer unes mides o unes mesures a nivell individual o de federacions, sinó que siguem capaços que realment les administracions vegin que això és un greuge general. I en tot cas jo estaria més al parer de, també molt a expenses del que pensi la nostra junta directiva, de secundar qualsevol tipus d'iniciativa, la que sigui, però que fos d'una forma molt unitària.
Com cada dimecres continuem repassant la jornada del passat cap de setmana, a la primera catalana masculina de bàsquet no ha estat del tot positiva. Només ha guanyat el Club Natació Terrassa Bricomar, que es va desfer diumenge del bàsquet Pia Sabadell per 73 a 43. Tots dos equips arribaven a aquest partit empatats a la classificació, però en tot moment els de Jordi Associats es van mostrar molt superiors. La natació va treure profit de ràpides transicions en atac per marxar ràpidament en el marcador davant d'un rival que va tenir molts problemes per anotar. Només dos punts en el primer quart. Tot i que els visitants van reaccionar i van estrènyer les diferències en el segon període, de nou la natació va agafar les regnes del partit en els dos últims quarts fins a agafar aquests 30 punts de diferència. Amb aquesta victòria, els agarencs són sisens amb un balanç de 10 triomfs i 9 derrotes. Presenta els mateixos números el Sant Pere, que va perdre a la pista del líder, el Safa Claró, per 77 a 66. Per la seva banda, l'Esfèric va donar un pas pràcticament definitiu cap al descens en caure amb el Cué, l'ADT Torreforta de Tarragona, per 76 a 70. I a la primera catalana femenina, cara i creu pels equips agarencs. La creu pel sènior B de la Joventut Esportiva a Terrassa. L'equip dirigit per Jordi Justribó continua progressant a la Lliga, però resisteix encara la primera victòria. Dissabte, les agarenques van perdre la pista del Club Bàsquet Olot, equip de la taula mitja de la classificació per 58 a 46. La GB va guanyar una gran primera meitat i el descans guanyava per un punt, 29 a 30. Però l'Olot va tirar d'ofici en els dos últims quarts per acabar imposant-se per 12 punts. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa, que havia de jugar a la pista del Tordera, disputarà aquest partit el 8 de març. El conjunt de Vicente Gómez, però, sí va avançar al seu proper enfrontament contra l'Escola Sant Gervasi de Mollet. S'havia de jugar diumenge, però tots dos equips es van posar d'acord per fer-ho aquest dilluns, amb victòria per les agarenques pel 63 a 54. Tampoc li van anar bé les coses a l'handbol Terrassa, que va donar un pas enrere en les seves aspiracions d'ascens. El conjunt que dirigeix Xavi Font va perdre diumenge amb el Parets, tercer classificat per 25 a 27. Va ser un partit molt equilibrat, amb mínims avantatges pel conjunt visitant, que va tenir en el seu porter una de les claus de la victòria. Cada cop que els agarencs es volien posar per davant, es trobava amb una aturada de Manel Pérez. El descans arribava amb un tanteig d'11 a 12. A la represa, la tònica va ser la mateixa, però aquest cop el Parets va anar guanyant en confiança. Més efectius en atac, els del Vallès Oriental van acabar ampliant les diferències en el marcador en el tram final. L'handbol Terrassa suma 7 derrotes i es manté en setena posició. Dissabte visita els blancs i blaus Granollers, equip que està per sota a la classificació amb l'objectiu de retrobar el camí de la victòria. Derrota també en tenis taula. Els amics van perdre amb el líder, el Ripollet, tot i que aquesta ensopegada no fa perillar en cap moment l'objectiu del club agarenc, la permanència del seu primer equip a la Primera Nacional. El club de tenis taula Els Amics no va tenir opcions diumenge davant del Ripollet, líder indiscutible del tercer grup de la Primera Nacional, amb 14 victòries en 14 partits. El conjunt agarenc va acabar perdent per 4-2. Tot i la derrota, es manté en una còmoda cinquena posició i té cada cop més a prop el seu objectiu, la permanència a la categoria. El Ripollet va sentenciar el maig per la via ràpida. Va guanyar còmodament els 4 primers partits per 3-16-0, tot i que els amics van aconseguir maquillar el marcador final imposant-se en els dos últims, mitjançant Andrés Terrassó i Francesc Givert. Tot i la cinquena posició a la taula, només 4 punts a la fase d'ascens, els amics veuen força inviable poder pujar per la falta d'un equipament públic més ben condicionat i la manca de recursos per buscar-ne un en el mercat privat. L'entitat ja ha manifestat que la seva prioritat és consolidar la seva política de formació i de promoció per tal d'ampliar en un futur les seves instal·lacions. Els amics descansen aquest proper cap de setmana. No tornaran a jugar fins al 28 de febrer i l'1 de març, quan afrontin una noble jornada a les pistes dels dos equips d'Eivissa, el Sant Jordi i el Santa Eulària. Ahir parlàvem de la Copa de la Reina d'Hoquei Patins. Doncs una setmana després se celebrarà la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. Serà en les instal·lacions de l'Atlètic que tornaran a acollir les dues competicions, com ja ho va fer el 2002.
L'alcalde Jordi Ballar i el regidor d'Esports Alfredo Vega han conegut de més a prop el programa d'actes després de la trobada d'aquest dimarts a l'Ajuntament. Hi ha assistit el president del club, Josep Maria Biosca, així com el responsable de la comissió organitzadora, Josep Maria Sallés. L'Atlètic s'ha volcat en la celebració d'aquestes dues competicions i per això ha previst tot un seguit d'actes paral·lels. Un clínic pels escolars, un concert de jazz emmarcat dins del Festival de Jazz de Terrassa i dos tornejos, un de mares i un altre per a jugadors de més de 50 anys amb una selecció de Madrid, un altre de Terrassa i una tercera amb jugadors de l'Atlètic. A més, el club agarenc recupera el sopar de la Copa, on la Federació Espanyola lliurarà les seves distincions. L'entitat de Can Sales ja començarà a promocionar aquesta competició aquest dissabte a la plaça Vella, ja que muntarà un camp d'hoquei pels més petits. Doncs Laura, Copa de la Reina i d'Hockey Patins que informàvem, Copa del Rei i de la Reina d'Hockey Herba, que també serà aquí a Terrassa, i demà se sorteja la Copa del Rei de Waterpolo. A la qual cosa, tres tornejos que pràcticament aniran coincidint un cap de setmana darrere l'altre. Anem a veure si tenim sort pel que fa als equips de Terrassa. A veure què tal va aquest sorteig. Molt bé. Gràcies, Joan. Fins demà. Ens parlem. Adéu. Adéu. La nova temporada de música a l'Auditori Municipal inclou una trentena de propostes ben diverses. El piano serà el protagonista de la majoria de concerts del cicle Les Cambres, però l'Auditori també acollirà el cicle del Conservatori i quatre concerts de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Aquesta versió al piano del conegudíssim tema de Queen, Show Must Go On, interpretat per Mònica Lao, forma part de l'espectacle Seven Sins, que s'inclou en la nova programació de l'Auditori Municipal. La temporada de música, de febrer a juny, inclou una trentena de propostes musicals. Veiem que no solament no s'atura, sinó que no hi ha conformisme. Vull dir, perquè de propostes, com veureu en la programació, n'hi ha moltes i de molta qualitat. La temporada arrenca aquest proper diumenge 22 de febrer amb Divertimento de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Està centrat sobretot en una gran obra escrita per cordes, de Béla Bartók. És una de les obres top per qualsevol formació per cordes, amb una energia enorme, uns colors de terra únics. La temporada estable de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 inclou tres concerts més. I pel que fa al cicle de concerts del Conservatori de Terrassa, començarà amb un combo i big band, però també aplegarà antics alumnes, un taller d'òpera i una trobada d'acordionistes. Ens ha sortit un programa molt variat, en el qual impliquem alumnes, impliquem professors i impliquem també col·laboracions amb altres entitats. No, les tres coses ens complau moltíssim perquè tenim molta vocació de donar una imatge d'institució oberta. El cicle Músiques del Cor comença l'1 de març, tornarà a recollir bona part de l'activitat coral de la ciutat i comptarà amb els coneguts Tons i Sons. Tons i Sons, ja sabeu que és un cor que ha agafat molta solera, que també ja la tenia, però arrel del programa del Happy Day doncs, ha agafat molta solera, però és que ara ja són tanta colla que tenen una colla jove, tenen un cor jove, el Tons i Sons Junior, i per tant el dia 18 d'abril, que és un dissabte, a les 8 del vespre, cantaran tots. Finalment, el cicle Les Cambres de l'Auditori tindrà com a protagonista el piano en la majoria de concerts. Donat que aquest any està dedicat al piano, aquest instrument està especialment present a la majoria de concerts del cicle. Del conjunt de la programació destaca l'espectacle de Carmina Burana al Teatre Principal els propers 25 i 26 d'abril. El Cinema Catalunya ha projectat Torrebonica Pícnic de la Memòria, un documental que recupera la història de la ciutat per projectar-se al futur. El fil recull diversos testimonis de persones que van viure i treballar al Sanatori de Torrebonica i al seu entorn. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dimarts la presentació del documental Torrebonica Pícnic de la Memòria. El film és un recull de diferents testimonis i experiències de persones que van viure i treballar al Sanatori de Torrebonica i al seu entorn. Hi havia dues coses importants, el sanatori i l'administració agrícola. Com els deia el meu pare, l'administrador de les dues coses, els malalts eren sobretot la preocupació
de la Caixa en el seu servei de bueno, d'assistència sanitària que tenia. He estat tota la vida allà, ja de petits, el meu pare ja hi treballava, els avis també, i jo doncs, em vaig criar allà i em vaig casar allà, i fins que no va tenir el retiro el meu marit no vam marxar d'allà. El primer director del sanatori va ser el meu avi, Eduard Xalabarder. El segon director del sanatori va ser el meu pare, Conrad Xalabarder. I al final, el tercer, vaig jo, però al cap d'un temps. La producció de Canal Terrassa, impulsada per l'Ajuntament, és la memòria de les persones presentat com a patrimoni col·lectiu que cal preservar, tal com es conserva i es recorda la història de països i ciutats. És la suma de petites actuacions que al final són grans. I això, doncs, avui, és, en el context aquest, és el que va jugar, el paper que va jugar doncs, a Torrebonica, aquest pícnic de la memòria, el tema del sanatori, i, per tant, el futur que d'alguna manera pretenem que sigui això. Pensem que, de vegades, i més avui dia que tenim un món globalitzat, tot el que té a veure amb la comunicació, quasi bé sempre es fa a gran nivell, àmbit internacional, àmbit de país, i de vegades aquelles coses que corresponen a un àmbit més local, més comarcal, que és el que ens afecta a nosaltres, és complicat de treure-ho endavant. El documental ha comptat amb la col·laboració de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa i l'obra social La Caixa. És un tema social, és un tema de gent gran, però també és un tema de cultura, d'investigació, de nous projectes, no? I és un tema que lliga perfectament amb l'esperit de l'obra social de La Caixa. Aquest projecte forma part dels programes municipals Torrebonica Living Lab i la recent adhesió de Terrassa a la xarxa de ciutats amigues de la gent gran, promoguda per l'Organització Mundial de la Salut. Tenim Mútua, tenim el Consorci Sanitari, tenim l'Ajuntament interessats en que Torrebonica funcioni com a Living Lab, un Living Lab en ciències, on albergaria en primer lloc l'Escola d'Infermeria i Teràpia Ocupacional, també l'EITAT també intervindria com a agent innovador i llavors les diferents associacions de salut també estarien allà. L'objectiu final de tot el projecte és millorar les polítiques dirigides a l'envelliment actiu i saludable de les persones grans i augmentar el seu benestar. L'apunto, desmunto, és molt important. El nou conte de Júlia Prunés, Quina emoció, la Berta se'n va de colònies, ha aconseguit els 4.000 euros necessaris al Barcami per a la seva publicació. El Barcami és una plataforma de micromecenatge. L'autora espera que les 500 còpies estiguin disponibles per la Diada de Sant Jordi. Júlia Prunés ha aconseguit finalment recollir abans del 17 de febrer 4.000 euros al Barcami. Això li permetrà tirar endavant el seu darrer conte, Quina emoció, la Berta se'n va de colònies, adreçat a nens d'entre 5 i 10 anys. En ell es pretén ensenyar als més petits un ventall molt ampli d'emocions i sentiments i posar-los nom. En aquest conte, la Berta i els seus amics viuran més de 50 emocions diferents a la granja de Santa Maria de Palautordera. L'objectiu és que sigui una eina de suport per treballar la consciència i la regulació emocional tant per les famílies com per als educadors i les escoles. Aquest conte en concret treballa la competència d'identificar les emocions, o sigui, de consciència emocional i de regulació emocional. Llavors és un conte on hi surten més de 50 emocions, el nom de més de 50 emocions, i com la Berta i els seus amics a les colònies les regulen i les gestionen. Quina emoció, la Berta se'n va de colònia s'editarà tant en català i en castellà i s'imprimiran 500 còpies en color. El nou conte de Júlia Prunés estarà il·lustrat per Bernadette Cuixart i ja es poden veure els primers esbossos al seu canal de YouTube. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest matí de dimecres la visita d'Esther Notario, directora de la revista Dona 10, magazín dedicat a la dona mensual i gratuït. La trobada s'ha fet al despatx d'alcaldia i ha tingut com a objectiu presentar-li a l'alcalde aquesta publicació que es pot trobar a Terrassa i Matadepera. Es tracta d'una publicació que disposa també de format digital i que pretén convertir-se en el referent del món femení a la comarca. Entrevistes, reportatges i articles d'interès conformen les edicions de Dona 10, que va néixer al maig de l'any passat. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.